Una vegada, quan el món era tan nou que encara la natura tenia veu i no existien ni els mesos ni els anys, el sol i el vent es van trobar un matí lluminós i resplendent de primavera. «Bon dia, senyor Sol», va saludar el vent bufador. «Com anem, amic vent?», li respongué el sol brillant. «Enraona que enraonaràs», van començar a discutir. Tots dos volien tenir la raó. «No veus, senyor Sol, que si faig una bufada tot m'ho emporto i res no ho atura?» «Ai, com t'enganyes, amic vent! Tu pots bufar, però et guanyo de molt amb la meva escalfor». Empipats l'un i l'altre, van decidir fer una juguesca. «Saps què?» digué el vent. «Aquell que guanyi es mereixerà el nom de rei». El sol hi va estar d'acord. En aquestes, per un senderó que serpentejava els camps, on germinava el blat primerenc, vorejat de freixes i alzines, van veure un home que feia camí, abrigat amb una manta al coll. El sol i el vent van apostar a veure quin d'ells dos la hi faria treure més aviat. El vent va agafar alè i es posà a bufar amb tota la força. L'home, en sentir aquella ventada sobtada, es va embolicar amb la manta. El vent s'omplí més els pulmons i va fer una segona bufada, més forta que la primera. Les fulles dels freixes i les alzines volaven i s'arremolinaven pel camí, però l'home es va lligar encara més fort la manta al coll perquè no se li escapés. El vent començava a estar nerviós i suava d'angúnia, de manera que va emetre una tercera bufada. Les branques queien per terra i fins les soques dels arbres s'arrencaven i deixaven veure les arrels. El pobre home a penes podia caminar, però es va girar d'esquena amb la manta tan ben agafada amb les dues mans que el vent no sabia pas com sortir-se'n. Tant i tant va bufar, que va quedar sense alè i va dir enfadat: «Que se'n vagin a pastar fang l'home i la manta! No puc més! Que bufi Satanàs!» I el vent va parar de bufar en sec. El sol li va dir en posat sorneguer: «Ara em toca a mi». El sol començà a escalfar i escalfar com si plogués foc. L'aire era tan calent que aturava l'alè i semblava que tot s'hagués d'encendre. Les pedres cremaven, les fulles es trencaven, els freixes i les alzines s'assecaven i els camps van quedar torrats. L'home ara tenia tanta calor que es va desembolicar la manta del coll i se la tirà a l'esquena mentre suava i suava. I el sol, escalfa que escalfaràs, li enviava uns raigs tan calents que el pobre home va creure que es fondria. Cansat de tanta xafogor, amb la nosa que li feia la manta, es va dir: «Mira que n'és de calenta aquesta manta, que se'n vagi al diable», i va llançar-la a la vora del camí. El sol es girà cap al vent, que tenia el cap cot, i li etzibà amb una forta riallada: «Què tal, Pasqual? Qui li ha tret la manta? Qui ha guanyat la juguesca?» El vent se'n va anar tan rabent que encara corre. És per això que des d'aleshores el sol té el títol d'astre rei.